Ja ens hi fem un vídeo de primera. Els vídeos de primera es fan en aquests llocs, eh? ¿A que sí? Farem un vídeo de primera, Olga, ¿no? ¿Cómo lo veis? Bé. Home, jo pateixo per la càmera, eh? Ja. La habrán llamado a ella y no. Ay. Foto des de dalt, veniu cap aquí. Deixa'm posar la motxilla. Ui. No, que està cap per avall. Tu has de girar, tu has de girar. Que no. Que sí, que va bé, que va bé. La foto la fa des d'allà, mira, sí. Gira. Fran, una mica més enrere. A mi sí. No. Bé. Vinga, va. Vale. El plec, eh? Va més adelantada que tu. Ara s'ha agafat el bé. Ai, bé, ajuda, no? Jo crec que mai es havia... Jordi, mai us havia fet tan bé. No, al final... Bé, la cosa no ha anat Ah, es Sebas. Hay dos Sebas. ¿Dónde está el otro? Que no. Se va Santiago. Se va.